T'apeteix o t'apeteix? Existixen o existeixen? Imprimixes o imprimeixes? Les conjugacions verbals tenen diferents realitzacions. El present indicatiu o l'imperatiu presenten formes acabades en eix, eixes o eixen. Per exemple, el verb distingir. En la seva conjugació trobarem tu distingeixes, ell, ella distingeix, ells, elles distingeixen. La forma recomanada de pronunciació en valencià per a locució i doblatge és llevar la E de l'equació i quedar-nos amb la I. Per tant, diríem tu distingixes, ell, ella distingix. Quan veges en un text alguna conjugació acabada en eix, eixes, eixen, lleva la primera E. Però compte, en el verb deixar sí es pronuncia la E, per tant no seria deixar, que és una forma que es diu a molts llocs del territori, sinó deixar, pronunciant la E. Passa el mateix amb el verb eixir. Cal pronunciar la E inicial en conjugacions com l'infinitiu o el futur. Eixir, eixiré, eixint, etc. Igualment, en el substantiu eix, l'eix de la terra, cal pronunciar la E. Per tant, les formes verbals acabades en eix les pronunciarem ix. A la resta de casos, haurem de pronunciar la E.